Dia Mundial del Medi Ambient i nosaltres ens traslladem a les platges de Formentera per a sotmetre als turistes a un examen. La Posidònia, el nostre major tresor, reina de les aigües de les nostres illes. Però, primera pregunta, saben els turistes per què les aigües de Formentera són cristal·lines? Tan transparent, pues, de la veritat no. De la veritat no, no ho sé. El contrast de sorra amb l'aigua, doncs que deu fer que es vegi aquesta valor. Crec jo que no anem gaire bé. Tornem a preguntar a veure què passa. L'aigua de Formentera està transparent per la Posidònia. Sí, està transparent per la Posidònia. Lo que hace filtrar el agua y por eso está tan cristalina. Ara anem una mica millor. La Posidònia, font de vida marina, protegeix de l'erosió els fons marins, oxigena, neteja i manté viu l'ecosistema marí. De cada vegada, els turistes en són més conscients, igual que de la necessitat de tenir cura del nostre entorn. Ja al col·legi es treballa en aquestes qüestions del tema del medi ambient, la sostenibilitat. Molt netes, no hi ha brossa enlloc. Vull dir, la gent es comporta, no hi ha crits. Darrera pregunta. Quina nota li posem a les platges de Formentera? Un 10. Per mi un 10. La verdad es un 10. Son las playas más lindas que conocí en mi vida. Examen facilet i que avui l'aprovem amb nota. Però no es despistem que cuidar i protegir el medi ambient és tasca de tots.